Comencem aquests actes de celebració, d'homenatge, plens de nostàlgia, d'emoció, però sobretot de futur. Volem començar amb un vídeo que veureu a través del vídeo del canal de Spotify amb els millors moments que hem viscut tots junts aquí a l'estadi en els últims 66 anys. Aquí el teniu! Thank you.
convençut que estan aquí ara mateix el senyor Francesc Urrea, que avui el tinc a la galeria de Spotify Camp Nou, perquè va ser un dels necessaris que va participar a la setmana d'inauguració del 1957. Perquè el seu lloc és una història viva de l'estadi i de la Barça. Avui m'agradaria que tots els que sou aquí, tots els presents que heu vingut fins aquí, fins a l'Spotify Camp Nou, recordeu aquest moment, feu una fotografia mental del que esteu veient ara mateix, perquè ho recordareu i ho explicareu als vostres nets i fins i tot als besnets, que vosaltres éreu aquí el dia del comiat, fins aviat, de l'Spotify Camp Nou. M'agradaria que tots junts féssim aquesta fotografia i ens emocionéssim amb els colors que portem al pit, perquè avui hi ha moltes samarretes del Barça, de totes les edats, perquè tant se val d'on venim, si del sud o del nord. El més important és l'escut i els colors que portem aquí a la samarreta. Un aplaudiment pels colors del Barça per vosaltres. I ara sí, és moment de passar-li la paraula a un home d'excepció, la veu de l'estadi. Deixa't de cara, tot teu. Gràcies, Pol. Tenim ja col·locats els nostres futbolistes, l'estaf tècnic, el president, per rebre per última vegada a la gespa de l'Spotify Camp Nou dos protagonistes de la història recent del nostre club. Si us plau, rebem primer, amb un fort aplaudiment, el nostre lateral esquerre i tercer capità, amb el dorsal 18, Jordi Alba! Thank you.
recordar aquests anys de finalitat blaugrana, els hem preparat un recull d'imatges que recorden el seu pas pel club de la seva vida. Endavant, vídeo! Hola, me llamo Jordi Alba, tengo 15 años y llevo desde el año que hace 6 años que estoy aquí en el Barça. No hubiese pensado ni mucho menos, si me hubiesen dicho, siendo generoso, lo que podría elegir, no hubiese conformado con jugar en el primer equipo y ganar algún título. Y en 2 años he pasado de jugar al primer equipo a estar en el mejor equipo del mundo históricamente. Yo creo que destaco por mi técnica y por mi olfato volador, trataré de ser mínimo y ya está. Soy muy joven y espero que continúe y con muchísimos más éxitos. Jordi, Sergio, és el vostre moment. Bona nit, culers. En primer lloc, agrair a tots vosaltres per les mostres d'afecte a tot arreu, al carrer, al Camp Nou. Ha sigut un orgull vestir aquesta samarreta. Porto 18 anys aquí i avui, professionalment, ha sigut el dia més feliç de la meva vida. Hoy me quiero acordar también de una persona muy especial que me fichó en el 2012 y fue Tito Vilanova. Muchas gracias. Muchas gracias también a mis compañeros. Este año he tenido menos protagonismo de lo habitual, pero no menos importante. Creo que he intentado ayudar a todos mis compañeros, a todo el staff, a fisios, bueno, a todo el mundo, a todos los integrantes de la plantilla, y me siento súper orgulloso, la verdad. Muchas gracias. Y ahora me toca verlo desde otra perspectiva, intentar ayudaros en todo lo que pueda.
conmigo para lo que queráis y me siento súper orgulloso de ser culé. Visca el Barça, visca Cataluña y viva Guardiola. Quiero recalcar y creo que es un jugador muy importante, un gran amigo, Sergio Busquets. Para mí ha sido un placer tenerte como compañero, ha sido un ejemplo para mí y para todos mis compañeros, pero yo llevo más tiempo contigo y he aprendido mucho de ti y la verdad es que eres un fenómeno. Muchas gracias. Primer de tot, vull agrair a tots els jugadors actuals i que m'han acompanyat en aquest viatge durant tots aquests anys, els entrenadors que he tingut, staff, treballadors que en algun moment m'han facilitat qualsevol cosa, s'han creuat amb mi en aquest viatge. També a vosaltres, afició, ha sigut un plaer poder jugar aquí. També, com no, a la meva família, que sempre m'ha acompanyat i sempre m'ha fet donar el millor de mi i sempre han estat al meu costat. Així que moltes gràcies, us estimo, m'ha fet molt feliç. Des de petit somiava en poder jugar algun dia aquí a l'estadi, que avui posem un punt a part perquè d'aquí un any i mig més o menys tornarem a tenir el millor estadi del món. Ja tenim. Ja som el millor club del món, amb els millors jugadors, millor staff, millor club, millor afició i ara també tindrem un estadi a l'alçada de tots nosaltres. I com deia abans, des de petit somiava en jugar algun dia aquí. Venia a veure els partits, els veies per la tele, anava a veure partits fores, finals, i el sentiment i l'orgull de ser del millor club del món, això no m'ho trobarà mai ningú. Soc soci, també aficionat. Ara marxaré, però el somni que tenia de petit s'ha complert i ha millorat amb la realitat poder estar aquí i aconseguir tants títols, sent tan important i estar al club del meu cor. Ja per últim, dic que ara marxaré, però això no és un adeu, perquè estic segur que serà un fins aviat. Moltes gràcies per tot, visca el Barça i visca Catalunya! Gràcies, Jordi, gràcies, Sergio. Si us plau, us convidem a fer una fotografia.
una fotografia de record d'una nit molt especial. Amb els trofeus, amb Jordi Alba, amb Sergio Busquets, l'equip, l'estaf, un fort aplaudiment per ells! I com toca en les grans ocasions, Jordi i Sergio, us convidem a acomiadar-vos de la vostra afició, del vostre públic, de la vostra gent. Social. D'aquesta època i en aquest context
adquireix força el lema Més que un club, inscrit a l'estadi i que defineix l'essència del Futbol Club Barcelona. I a la temporada 73-74 va arribar un jugador que va marcar un abans i un després de la història blaugrana, Johan Cruyff. Un jugador que acabaria definint l'estil de joc del Barça entre dictadura i democràcia en un camp a vessar de banderes catalanes. Tot el camp és un clam. Si els tindrem tots, ella caurà i molt de temps no pot durar. Segur que tomba, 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 ben portal de Déu ser ja. Als anys 80 ens va dur la segona recopa a l'estadi i el 1985 és l'any en què vam estimar Urruti quan va parar un penal que donaria el títol de Lliga a l'equip blaugrana. I arribarien temps gloriosos a l'estadi, en què es va anar forjant un equip batejat com el Dream Team, un conjunt que ens duria l'any 1992 a guanyar la primera Copa d'Europa al mític estadi de Wembley.
aquesta sala, el banc més representatiu de la nostra terra, que també es va ballar a la inauguració del camp i en moltes altres dates assenyalades pel nostre club, el Futbol Club Barcelona.
tots coneixem, s'ha retrobat d'ençà 25 anys per tal d'oferir un present al Barça. Una cançó, una cosa tan senzilla i tan gran com un text emotiu i profund que romandrà sempre en el nostre record. Gràcies, Toni, Josep Maria i Miquel Àngel, per aquest regal tan especial. Si us plau, donem la benvinguda a la veu que interpretarà aquesta cançó tan sentida. Benvinguda, Bet!
gràcies a tots i totes per haver participat d'un dia tan especial de la nostra història, en un estadi ple d'emocions, ple de records, ple d'història, però també ple de futur. Moltíssimes gràcies i fins demà!